blog és la icona per excel·lència dels Sims, i els Sims van ser el motiu de la creació del nostre canal. I fent un joc de paraules junt amb vlog, que és videoblog, va sorgir la marca Plum Vlog Valencià. La veritat és que el contingut serà molt variat i sempre sobre la cultura 3.0 i també sobre col·laboracions que féssim en el nostre canal, ja siguen llibres, ja siguen altres canals i personatges i, com no, assistència a esdeveniments, presentacions de diferents productes, gadgets i tot relacionat amb la tecnologia, però sempre des del punt de vista de l'usuari normalet, com jo. Doncs espero que xaleu, que aprenguem junts i juntes i sobretot que m'acompanyeu a tot el que podreu veure a través dels meus videoblogs.